La Conselleria de Sanitat Universal i Salut Pública ha activat el protocol per a informar i advertir a la població dels riscos potencials derivats de l'onada de calor que assola des d'ahir dimecres bona part d'Espanya, la Comunitat Valenciana inclosa. Les temperatures extremes es relacionen amb l'agreujament de patologies de base, sobretot respiratòries i circulatòries, i poden desencadenar esgotament per calor o colps de calor. Perquè el que sí que és ben evident és que més enllà fins i tot del que és l'àmbit forestal hi ha algunes qüestions que tota la ciutadania ha de tindre en compte en aquests dies. I sobretot té que veure en no fer activitats físiques en les hores més altes del dia i sobretot aquelles persones més vulnerables i que tenen algun tipus de malaltia o un procés d'embaràs o qualsevol situació que pugui afectar-li, doncs hi ha que tindre una prudència molt major, perquè, com dic, anem a viure un episodi molt potent que ojalà finalment siga menys dur del que ens podria arribar a passar. Però previndre és fonamental, en aquest moment. Prevenir és curar sempre. I per tant, la nostra obligació és posar totes les mesures necessàries per a que finalment aquest episodi sigui un episodi el menys greu possible. Cal recordar que hi ha risc alt o extrem per calor en el 64% de municipis de la Comunitat Valenciana.